Shalom. A Chutz La'aretz, és a dir, a fora de la terra d'Israel, ens trobem a la lectura de Emor. Emor vol dir digues, i fa referència a quan el Creador interpel·la a Moisès perquè parli amb el seu germà Aaron i li informi sobre els detalls del servei al Mishkan, del servei al tabernacle. Per altra banda, a la terra d'Israel, a Eretz Israel, ens trobem a la lectura de Be'ar. I Be'ar vol dir a la muntanya, al cim del Sinaí, de fet. I fa referència, o és un començament de Perashà, de lectura setmanal, que fa referència a les dues últimes lectures del llibre del Levític, en les quals hi ha les últimes lleis que informa Moisès des de la muntanya al poble d'Israel. Aleshores, jo vaig pensar que es poden unir aquests dos mots corresponents al nom de les dues Perashot, Emor i Be'ar, de manera que ens queda l'expressió Emor Be'ar, que vindria a significar digues a la muntanya. Aleshores, podem interpretar que a la muntanya ens hi trobem tots des de cert punt de vista. Al cim, en algun aspecte de les nostres vides ens hi trobem, ja sigui des del punt de vista del coneixement, ja sigui des del punt de vista econòmic, ja sigui des del punt de vista espiritual, ja sigui des del punt de vista social, de les connexions. Tots, sobretot els que tenim ja certa edat, a partir de la mitjana edat, més o menys, tenim un bagatge i des d'aquest punt de vista podem dir que ens trobem en el cim en algun d'aquests aspectes que he esmentat. I per altra banda tenim Emor, digues. Què vol dir aquest digues? Aquest digues ens interpel·la a que la posició que ocupem en aquest cim del que he parlat no en retinguem per nosaltres els rèdits que hem guanyat, sinó que els diguem, que els transmetem a les generacions que venen darrere nostra, que els transmetem a les persones que necessiten rebre informació nostra, per exemple, perquè són gent que ve de fora de Catalunya, o són gent que necessita ajuda econòmica i que nosaltres els podem ajudar encara que sigui en una mesura limitada. O són gent que podem relacionar amb el nostre cercle social i la podem connectar socialment amb el nostre cercle. Des d'algun punt de vista determinat, cadascú de nosaltres està Be'ar, està al cim. I aquesta és la condició imprescindible i necessària perquè arribi la redenció. Que nosaltres no ens retinguem, que nosaltres no ens frenem, que nosaltres no limitem la nostra capacitat de transmetre, de comunicar i de portar el bé al món. Aquesta actitud no és que sigui egoista, és que és absurda. A part de ser persones intel·ligents, hem de ser bones persones, les dues coses. I si ho fem, aconseguirem portar la redenció més aviat que tard, que sigui aviat i en els nostres dies. Shalom. Shabbat shalom.